Estamos en directo per Facebook. Apropa del màxim, Borja, perquè avui anem en precari. No, grave. Bueno, pues comencem a dir que és una mica de recompte físic, com està la gent, perquè aquesta setmana sembla que havia tingut un petit problema, no? Sí, no, només va ser el Juan Piqué el dimarts, al principi de la sessió es va fer... va patinar una mica i es va fer a l'adductor una petita elongació, el dimecres va parar, però el dijous ja va poder entrenar quasi amb normalitat, i avui esperem que estigui bé. Entenc doncs que amb la voluntat de continuar una miqueta amb aquesta bona dinàmica que s'ha entrat ja no només de resultats, sinó també de coherència en el joc, de constància, no? Sí, el principal objectiu és aquest, no? Com sempre el guanyar, no? Intentar competir, intentar anar allà i fer-ho bé, però sobretot i principalment seguir amb l'evolució de l'equip, que jo crec que darrerament entre setmana i també als partits doncs estem trobant-nos una mica amb la manera amb la que volem jugar ja amb aquest ròster. S'ha guanyat els partits amb rivals molt forts, amb altres forts s'ha estat ahí a punt. Tens la sensació que amb els rivals teòricament de la nostra lliga o inferiors per la classificació falta alguna cosa, no sé si motivació, o ens creiem potser que podria ser fàcil i perdem, cosa de Bosca, Araberri... No, la motivació sempre és la mateixa i el que passa és que sí que és veritat que les circumstàncies fan que no sempre estiguis de la mateixa manera. No té res a veure com vam anar a jugar a Osca, amb només un base, amb un jugador que havia arribat un dimecres quan competíem el dissabte a Osca, parlo del Jeremy Williams, que això ara sembla que sigui molt lluny, però cada partit s'ha d'entendre amb les circumstàncies que es van produir a cada partit. Jo crec que no hi ha un tema ni de motivació, ni de voluntat, ni de falta de desig de guanyar. El que passa que ens han passat moltes coses i cada victòria i cada derrota s'ha d'analitzar les circumstàncies que cada partit ens envoltaven. Llavors, jo crec que ara hem tingut un bon nivell de joc els últims 15 dies perquè afortunadament ja hem pogut treballar molt bé entre setmana amb el grup de jugadors i sense incògnites d'haver de marxar en un partit sabent que hi ha un jugador que no continuarà amb l'equip o que estem esperant l'arribada d'un altre o que hi ha un jugador que només ha pogut nou i que només ha pogut jugar o entrenar amb l'equip tres entrenaments i només ha jugat 54 segons en un partit, fent jugar el Garret de base. Llavors no hi ha més que una qüestió de amb quines circumstàncies prepares els partits i amb quines circumstàncies has preparat la setmana o les incidències que vas tenint durant la preparació dels partits. Afortunadament, contra Lugo i contra Oviedo vam tenir el José des del principi per preparar aquests partits i no vam tenir cap incidència física. Vam arribar el millor possible per poder competir, per poder donar el nivell que vam donar. En partits anteriors potser no ha sigut així. Vas dir a principi de temporada que calculaves 13-14 la permanència. Tenim 13, ara ja es pot dir que mirem a dalt, mirem a playoff. Home, estem més a prop de playoff que del descens. Jo crec que el descens sí que hauria de ser algo molt extraordinari perquè estiguem en risc de quedar entre els dos últims. Perquè els de baix ho haurien de fer molt bé i nosaltres hauríem de canviar molt la dinàmica que portem durant gran part de la temporada. Llavors, jo encara estic massa preocupat per veure quin nivell podem donar amb el roster que tenim ara. Jo vull ser optimista perquè si la integració del José ha sigut tan ràpida i hem pogut donar aquest nivell tan ràpid i a més no només va ser una cosa puntual d'anar a Lugo i jugar un bon partit, sinó que després ho confirmem a casa contra l'Oviedo, jo soc molt optimista respecte al nivell de joc que podem donar d'aquí a final de temporada. També és veritat que, igual que dic que el descens no és matemàtic, però hauria de ser alguna cosa molt extraordinari en contra nostra per patir i per no baixar, sí que és veritat que el play-off jo crec que estarà molt car. Llavors jo ara mateix me centro en que l'equip confirmi la línia de bon nivell
i de poder guanyar equips tan potents com el Lugo i l'Oviedo, i després ja veurem, però només si aconseguim la regularitat en el nivell de joc que hem donat els últims 15 dies, podrem aspirar a ficar-nos en playoff, però primer és aconseguir aquesta regularitat. Ja que dius que estarà molt car, quina és la teva aposta? 17, 18, 18 amb average, 19? No, és que no ho he pensat massa. Ara podria improvisar una resposta, però no. La veritat és que no he fet massa números i no ho he pensat massa. El que sí que és veritat és que nosaltres ara, circumstancialment, estem a playoff empatats amb l'Orense i hem deixat al darrere a l'Averri, no? Però per altra banda, per darrere, ve, jo crec que un equip que té molt potencial i que no és pitjor, per exemple Mallorca o Càceres, que venen pel darrere apretant fort, i nosaltres, per exemple, hem d'anar a Mallorca. Bueno, és el que dic, no? A falta dels partits que queden per acabar la temporada, encara jo crec que sense descartar el descens, però sí que és veritat que estem en una posició que és més realista potser mirar cap amunt que mirar cap avall, no? Però sobretot el que hem de fer és intentar mantenir el nivell de joc i anar creixent, anar millorant-ho del que hem fet darrerament, un cop ens traiem ja la incògnita o les possibles circumstàncies de canvis que fins ara hem tingut. Parlàvem l'altre dia amb el Miqui del partit de demà i deia que a ell no li agrada jugar contra el Prat, i és una mica una sensació generalitzada, no? Que és allò que és un equip paparra, que és un equip incòmode, que ja ho vam veure a la final de la Lliga Catalana, que ens van aixecar un tarter de punts, aquí va costar moltíssim també en Lliga. Comparteixes una mica també aquesta sensació que és un d'aquells partits que costaran molt? Sí, perquè jo crec que arriba el partit amb unes circumstàncies força semblants a les que vam jugar aquí, no? Perquè ells van venir aquí que portaven una ratxa de derrotes, no recordo si eren 3 o 4, jo crec que eren 3, però podrien ser 4, no ho recordo. Ara mateix venen de perdre 3 partits seguits, tot i que l'últim partit van donar un molt bon nivell a Palència, tot i les circumstàncies de que van anar amb baixes importants, no? I nosaltres era aquella fase de la temporada en què, si no recordo malament, portàvem ja 5 victòries en 6 jornades i veníem tot just de perdre contra Oviedo, però jugant un partit molt complet. Vam perdre 4 punts contra Oviedo, 84-80 vam perdre ja, però amb molt bones sensacions, no? De dir, hem perdut de la manera que nosaltres volem perdre si s'arriba a la derrota, no? Que és competint de tu a tu, amb una pista tan exigent com la d'Oviedo, i amb un equip tan bo i que ho va fer molt bé, com després la trajectòria de l'Oviedo s'ha demostrat a la Lliga, no? I encara així vam guanyar de 2 punts, aquí a casa patint, no? Amb moments bons per part nostra, moments molt bons per part seva, i al final decidint-se per un cara a creu en un partit molt tancat, no? I ara sembla que nosaltres tornem a estar bé, perquè venim de guanyar 2 partits, i no només les victòries, sinó la manera que ho hem aconseguit. Sembla que, afortunadament, un altre cop anirem sense baixes a jugar aquest partit, i ells, a priori, sembla que poguessin estar en una fase més de la temporada amb més dubtes, perquè venen de 3 derrotes, no? Però, torno a repetir, l'últim partit és un partit tan difícil com anar a Palència amb baixes, i van estar a l'últim quart va haver-hi un moment que estaven empatats, és a dir, que van competir pràcticament fins al final, i jo espero un partit molt semblant al que vam viure aquí. Ojalà acabi com el de la primera volta, perquè tot i ser igualat i patir molt, vam aconseguir guanyar. Tenen jugadors d'aquestos que poden estar en qualsevol equip de la Lliga, dels de plantilla top, tipus Pep Ortega, i en fi. Te preocupa especialment algun dels seus jugadors per poder contrarrestar-lo amb les armes que tenim, o és una qüestió més de col·lectiu? No, ells sí que és veritat que és un plantejament d'equip força semblant al nostre, no? Perquè tenen 3 referències de jugadors experts, una a la posició de base, que el Xavi Forcada, una a la posició d'Ale, l'Àlex Ros, i un altre a la posició interior, el Pep Ortega, i després estan rodejats per jugadors que se senten importants, que estan en creixement amb la Lliga i que tenen qualitat, no? I juguen, potser sí que el cas del Pep Ortega sí que potser és una clara referència i que pràcticament cada possessió li arriba la pilota a les seves mans, ja sigui per finalitzar o per seguir jugant,
però juguen una mica amb un plantejament com nosaltres, d'intentar que tots se sentin partícips, de que tots tinguin tirs, de que tots passi la pilota per les mans de tots, de passar-se bé la pilota, i per això jo crec que és un equip incòmode, perquè juguen no d'una manera massa previsible en quant a que fiquen tot el pes de l'equip amb 2 o 3 jugadors, i llavors en la mesura del nivell que donen aquests 2 o 3 jugadors, en la mesura que saps contrarrestar l'eficiència d'aquests 2 o 3 jugadors, te pot portar a la victòria i a la derrota, perquè sí que és veritat que ells tenen aquestes referències com a pilars de l'equip, però els altres també sumen, el Xavi López o ara el Sergi Costa està jugant a molt bon nivell, amb la qual la posició de base la tenen ara mateix està molt ben coberta, i una mica el secret de que l'altre dia anessin a competir també contra Palència jo crec que va ser perquè l'equip va estar molt ben dirigit, i tot i que tenen tres pilars o tres referències molt clares, els altres jugadors no és que siguin secundaris, sinó que es deixen portar pel lideratge d'aquests 3 jugadors, però tots sumen. Escolta, Borja, al marge del partit que n'has parlat, suposo, abundantement, vull parlar-te d'un jugador, de Garrett Nevels, i el protagonisme que està adquirint últimament, suposo que ha guanyat també esportivament sobre la pista, però el fet que es parli d'ell, del seu futur, de la intenció del club de renovar el contracte, d'ell deixar-se estimar i no aclarir què passarà amb el seu futur, és una cosa que el pot distreure i que et preocupa, tu, tenint en compte la importància que té en aquest equip el Garrett actualment? No, jo crec que són coses que formen part de la naturalitat de la nostra situació. Tenim un jugador que acaba contracte al juny amb nosaltres, i que no és cap secret des de fa temps que nosaltres intentarem fer tot el possible perquè vulgui continuar amb nosaltres, i després la seva postura també és una postura absolutament natural. I llavors, a mi l'únic que em preocupa o que no trobo el sentit és a seguir insistint sobre el mateix tema quan tant el club com ell han deixat clares les seves postures. Llavors, preguntar el dilluns si tenim la mateixa resposta per part de les dues parts, tornar a preguntar el dimarts, el dimecres, el dijous, el divendres, és una qüestió més de desgast, però que tampoc me preocupa, perquè nosaltres continuem dient el mateix i el jugador continua dient el mateix, encara que li preguntem 17 vegades més. Llavors, nosaltres intentarem fer tot el possible per convèncer-lo, tenint en compte que hi ha molts factors que no podem controlar, com per exemple les ofertes que arriben o les seves motivacions personals. Nosaltres el que sí que crec que tenim és un bon punt de partida, perquè nosaltres estem a gust amb ell, ell està a gust amb nosaltres, el que passa és que, clar, a tothom li agrada millorar. Llavors, a partir d'allà, jo crec que el més intel·ligent per part de tota la gent que formen l'entorn de l'equip és portar també les coses amb la mateixa naturalitat, i no ho veig tan difícil, perquè si el club ha deixat clar quina és la seva postura i el jugador ho ha deixat ja reiteradament moltes vegades clar quina és la seva postura, escolta, quan hi hagi novetats ja en parlarem, però fins al moment deixar la gent que ja s'ha explicat d'una manera prou clara, prou profunda i amb la màxima educació i el respecte per la vostra feina i per la feina de tots, de cara als nostres aficionats, de cara a tot l'entorn de l'equip, és que més clar no es pot dir i més vegades tampoc es pot dir, deixem el jugador en pau, deixem el club en pau, i quan hi hagi novetats o si hi ha algun canvi ja ens ho trobarem. No obstant, ell sí que s'ha manifestat, el Garrett, en el sentit de dir que la seva intenció és quedar-se aquí fins a final de temporada, que el club va fer una aposta per ell, que ell ho agraeix i que la seva manera de tornar-ho és aquesta. Jo entenc que això també, per evitar coses com el que va passar en el seu moment amb el Luka, encara que era totalment diferent la situació, a tu com a entrenador entenc que aquest compromís sí que te deixa tranquil, no? El fet de dir, en fi, no haurem de moure'ns al mercat. No, aviam, a mi el que me deixa més tranquil és que jo crec que el jugador està jugant a gust amb nosaltres, i ell va venir amb uns objectius que evidentment eren revaloritzar-se i jugar bé i fer-se conèixer aquí a la Lliga al nostre país, ja sigui per anar a l'ACB, que és el següent pas, o per estar en un dels equips punters de la Lliga, i ell ha sigut honest amb nosaltres i nosaltres amb ell, perquè quan el jugador decideix venir amb nosaltres
és per tenir un rol important, perquè treballem amb ell per intentar treure tot el que porta dintre i per fer-lo millorar. Llavors jo crec que ell, independentment de que si li pugui arribar una oferta i ell s'ho pugui pensar, jo crec que, o que tingui contracte en vigor amb nosaltres fins al 30 de juny, jo crec que ell se sent que ha pres la decisió correcta d'estar amb nosaltres, perquè tot el que hem pactat amb ell ho hem complert i fins i tot ha anat millor del que podíem esperar per les dues parts. Llavors a mi el que me deixa tranquil és això, de que l'aposta que ell ha fet, jo crec que ell, a més així ho transmet no només en públic sinó també en privat, de dir, ostres, que bé que vaig decidir venir aquí. Llavors, de cara aquí a final de temporada, no tinc cap dubte que el jugador es voldrà quedar aquí, perquè a més ho ha fet molt bé fins ara, però encara està creixent, i està cremant totes les etapes per veritablement demostrar que és un jugador de primer nivell a l'Alep i que aviam si algú té el plantejament o el coratge de poder donar l'oportunitat perquè vagi a la CB l'any que ve. Però ell va començar al seu ritme, després va sorprendre la Lliga perquè va tenir actuacions destacables i es va començar a parlar d'ell, i després el següent pas és que quan ja no sorprens i preparen els partits perquè no brillis, és capaç de continuar sent determinant. El següent pas és, aviam si troba la regularitat sent tan determinant d'aquí fins a final de temporada, quan ja tothom sap que és la nostra referència clarament amb atac, és a dir, que per ell la temporada no ha acabat i encara ha de demostrar coses. I jo crec que ell encara té l'objectiu de seguir amb aquesta línia i que encara ha de fer coses per guanyar-se encara més de respecte, però estan amb nosaltres, no marxant a un altre lloc. El que em dona tranquil·litat és això, que ell encara té objectius esportius amb nosaltres i que l'únic lloc en què ho pot fer és amb nosaltres pel moment de la temporada en què estem, i que nosaltres volem seguir ajudant-lo en el seu desenvolupament personal, evidentment, perquè és el millor pel grup. Llavors, d'aquí a final de temporada jo estic tranquil·líssim perquè ara, si ell prengués una altra decisió o tingués la tentació de portar el seu final de temporada cap a un altre lloc, jo crec que tots tenim clars, i el primer ell, que seria un error, perquè el que ha de fer és acabar el cicle aquí, i després a l'estiu ja en parlarem, que és el que està explicant ell, jo crec, jo ho vull entendre així. Una cosa més referida al partit de demà, si ara fèiem càlculs per aquí, més o menys igual entre 80, 90 o potser 100 persones seguint-vos en una lliga com aquesta, en un desplaçament com aquest, jugant-nos el que ens juguem nosaltres i amb els objectius que tenim. Dóna la sensació que la gent no pot esperar-se a veure una altra vegada jugar l'equip a casa i que en té ganes, Vull dir, és una miqueta una sensació més estètica que no una altra cosa. Tu què et diu tot això? Home, per nosaltres és un luxe el fet que ens vulguin venir a veure a casa, és una part important perquè segurament ens agrada tant la nostra feina, que si ve gent a veure'ns és un motiu de satisfacció enorme, és una responsabilitat i nosaltres ens sentim molt a gust. Jo crec que l'equip, si la gent s'anima a fer quilòmetres per venir-nos a veure, jo crec que l'equip estarà bé i que valdrà la pena, i és l'únic que puc dir, perquè torno a repetir, l'equip ha estat bé durant la setmana, jo crec que hem preparat el partit i que demà podrem donar un bon nivell, perquè a més venim de dos partits en què l'equip ha jugat amb un nivell que és el que busquem, diguéssim, o a prop de lo que busquem. Jo crec que és molt maco, quan arriba un punt en què un equip sents que encara que hi hagi, no sé si al tocar me sembla que avui al club me deien que hi havia 21 persones, entre 21 i 25 persones, i que encara hi ha gent que sembla que avui es pugui acabar d'animar i reservar places, cosa que a nosaltres això ens encantaria. És molt difícil que passi, quan passa s'ha de gaudir molt. Nosaltres evidentment estem molt agraïts que ens vulguin venir a veure, i torno a repetir, sense voler embaucar ningú ni enganyar ningú, però jo crec que és la gent que vulgui venir a veure'ns, primer que comptarà amb el nostre agraïment, i després que l'equip jo crec que els recompensarà amb el que fer els quilòmetres valdrà la pena. Molt bé. Pues ahí està. No tant ningú de Parguenya, suposo.